Cuyi Cuyi era l'os. Havia una vegada un caçador que se deia Cuyi Cuyi. Ell caçava en el bosc i un dia volia fer el migdiada i com la terra no estava tan toveta volia caçar un os. Després tenia una arpa, unes fletxes molt afilades i va anar a caçar. Se va encontrar un os i va perseguir-lo, però se va amagar i l'os le va seguir. Van anar de voltes a un arbre, moltes voltes. Després van estar al costat i després el Cuyi Cuyi va anar més ràpid que l'os. Després l'os se va anar i el Cuyi Cuyi el volia caçar. Després l'os s'havia anat i ha tingut d'anar a la seva casa i dormir. Fi.